8 gols, 6 pel Mallorca i 2 pel Bilbao Atlètic. 8 gols i 350.000 pessetes a la taquilla, la recaptació més baixa de tota la temporada. No va estar malament per dir adeu a una temporada gris i decebedora. El tàndem que formaren els serbis Bogdanovic i Milojevic funcionà a la perfecció i sense cap tipus de pressió golejaren un Bilbao B que tampoc no es jugava res. El primer gol, en canvi, el va marcar el mallorquí Francesc Soler després de rebre una passada de Bogda. El 2-0 l'aconseguí Milojevic, transformant aquest penal en el minut 14. Els visitants retallaren diferències gràcies a aquesta corna que remata Wegun. Però 3 minuts més tard, Ángel Luis fa el 3-1, aprofitant una altra vegada la passada de Bogdanovic. Abans que els jugadors anassin al descans, una altra vegada Milojevic aconseguí marcar quan convertí aquest penal que va assenyalar el valencià Miró Pastor. A la segona part es feren 3 gols més. En el minut 8, la parella de serbis elaboren aquesta jugada i l'acaba Milojevic fent el 5-1. En el minut 15, aquesta indecisió entre Mino i Prats va acabar amb l'expulsió del porter. Bartomeu Pascual va substituir Prats i el penal va sortir fora. En el minut 35, Milojevic torna a marcar aprofitant un rebuig del porter d'un xuc de Bogdanovic. I el 6-2 definitiu l'aconseguí Gurria. 8 gols per acomiadar una temporada molt irregular, la pitjor del Mallorca en els darrers anys.